Bé, bon dia. Per fer la valoració del desenllaç de la ponència que havia d'elaborar una nova llei electoral, una llei electoral per Catalunya, dir-vos que el resultat final per nosaltres creiem que no ha estat cap novetat. Nosaltres, i ho sabeu perquè s'havia dit, fa 3 mesos érem escèptics de que aquesta ponència pogués acabar amb un text articulat, amb una llei. A més, érem escèptics de que si això es pogués produir, a més, aquesta llei pogués entrar en vigència i es pogués ser aplicada ja immediatament en les properes eleccions al Parlament de Catalunya. I érem escèptics perquè sabíem que hi havia dificultats, com s'ha posat en evidència en el desenvolupament de la ponència, però també perquè hi havia un temps relativament escàs per poder intentar arribar al quòrum necessari, que com sabeu és de 90 diputats, 2/3 parts de la cambra, per tal de poder assolir un acord. Tot i amb això, el grup parlamentari popular va signar la creació d'aquesta ponència i vam mostrar-nos des del primer moment disposats a treballar en la mateixa per tal que, si arribava una llei electoral, hagués tingut, evidentment, la participació del Partit Popular. Una altra cosa és el posicionament que haguéssim pogut tenir respecte d'aquesta llei, però en qualsevol cas sempre amb la voluntat de treballar i de col·laborar per fer possible que Catalunya tingués aquesta llei electoral. Des del nostre punt de vista hi ha 2 elements respecte del sistema electoral, perquè en definitiva, tot i que hi havia 3 apartats de discussió, que era participació, transparència i sistema electoral, el nucli més important i més fort de la llei havia de ser necessàriament el sistema electoral. Des d'aquest punt de vista hi ha 2 elements que segurament són els que han provocat que no hi hagi un acord per les diferències que hem mostrat als grups parlamentaris, i una d'elles és la determinació de les circumscripcions que hi haurien d'haver en el sistema electoral català. Nosaltres vàrem sostenir des d'un primer moment, i així ens ho vàrem expressar a la ponència, que enteníem que un nou sistema electoral per aplicar en les eleccions al Parlament de Catalunya havia de ser un sistema proporcional, més proporcional que l'actual, i per tant, per anar enrere, enteníem que no era necessari fer una llei electoral. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres vàrem proposar el sistema proporcional pur, màxim, que és la circumscripció única. I en aquest sentit, dir-vos que a mesura que ens allunyem de la circumscripció única, la proporcionalitat es va reduint. És a dir, quantes més circumscripcions introduïm, la proporcionalitat total del sistema va reduint-se. L'altre element important era el de la territorialitat. Com garantíem que els ciutadans de tot el territori estiguessin correctament representats en el Parlament de Catalunya. Aquesta no és una qüestió fàcil perquè Catalunya, la distribució de la població de Catalunya, com sabeu perfectament, està molt concentrada a la zona de Barcelona i l'àrea metropolitana, també podríem parlar de Lleida, Girona i Tarragona amb concentracions, i després està més dispersa. Per tant, nosaltres enteníem durant la ponència i continuem entenent que efectivament són necessàries correccions en el sistema electoral per garantir l'adequada representació de tots els ciutadans de tot el territori. I per això, en la proposta de circumscripció única, nosaltres vàrem afegir també la proposta que el Partit Socialista va concretar amb 64 districtes electorals o que Convergència i Unió va concretar també amb 54 districtes electorals, i que nosaltres dèiem que havien de ser uns districtes electorals que havien d'intentar tenir una certa homogeneïtat de població. No ho vàrem arribar a expressar amb una xifra ni amb una proposta en concreta, però en qualsevol cas enteníem que tant les propostes de Convergència i Unió com del Partit Socialista en aquest sentit podien ser acceptables. I aquest sistema, que és el que nosaltres vàrem defensar i hem defensat en la ponència electoral, és un sistema que ens garanteix la màxima proporcionalitat del sistema electoral per un costat, i per un altre costat també ens garanteix la representació territorial de tots els ciutadans de Catalunya en el sistema. I aquest és, insisteixo, aquest és el que hem defensat des del nostre grup parlamentari. S'ha dit, i he sentit algun portaveu, que s'ha intentat articular una proposta d'última hora entorn a la proposta que va fer la comissió d'experts que va nomenar el govern,
i que el Partit Popular no s'ha sumat en aquesta proposta. El Partit Popular no és cap novetat. Des que els experts van fer pública la seva proposta, no ens vàrem sumar en aquesta proposta dels experts. Bàsicament per una qüestió que també, insisteixo, des del primer dia vàrem dir a la ponència. En el moment en què ens plantegem circumscripcions electorals idèntiques o iguals a les vegueries, ens crearem un problema, perquè és un debat, el de les vegueries, enverinat, i crec que ho estem veient amb el projecte de llei que ha entrat en el Parlament per al seu debat, amb els debats territorials que estan obrint el tema de les vegueries. I, efectivament, obrir el debat de les vegueries en el si de la llei electoral, en el si de la ponència de la llei electoral, era també condemnar una mica al fracàs aquest debat, com així ha estat, perquè un cop els grups s'han posicionat al respecte d'aquesta proposta, doncs ja s'ha començat que si havien de ser 7 vegueries, de si n'havien de ser 8, si canviaven les vegueries, com afectava això o no en el sistema electoral. Per tant, nosaltres ja ho havíem dit, era un debat enverinat que creiem que no val la pena entrar-hi en la llei electoral perquè seria causa de problemes, com efectivament així ha estat. Respecte de la... perquè també he sentit algú que ens atribuïa la responsabilitat, una certa responsabilitat en el fracàs de la ponència, que en qualsevol cas nosaltres hem defensat quin era el nostre posicionament, però podem fer números i veure quins són els grups que poden formar aquesta majoria de 2/3 parts de la cambra. En aquest sentit, veureu que hi ha un grup, no estic donant culpes a ningú, estic constatant una realitat. Hi ha un grup, que és el majoritari de la cambra, sense el qual no pot haver-hi la majoria de 2/3. En canvi, si veieu el pes que en aquests moments té el Partit Popular, veureu que el posicionament del nostre grup no és decisiu, ni molt menys, per assolir aquests 2/3. En qualsevol cas, jo crec que hi havia una altra proposta, que era la de fer, a partir dels treballs de la ponència, una llei parcial, una llei que no abordés el sistema electoral i sí abordés altres aspectes com els de la participació i els de la transparència. En aquest sentit, nosaltres també creiem que això no hagués estat gaire útil, en primer lloc perquè tampoc no hi havia